Hola, sóc l'Oleguer Brunet, de Vins Petxina, i en aquest vídeo us parlaré del blau marí, el nostre vi ecològic elaborat a les costes de Tarragona, a la Nou de Gaià, just darrere de les platges d'Altafulla i Torredembarra, a 5 quilòmetres de la costa. Amb aquest vi el que pretenem és resumir el clima mediterrani i transformar-lo en un vi negre. Per això elaborem un vi negre jove, fresc, alegre, i l'elaborem amb més d'una varietat per donar més matisos al que pretenem fer, que és explicar un paisatge i no tant focalitzar-nos en uns gustos molt concrets d'una varietat. Per això, en el celler, amb l'ajuda del Moisès Virgili, elaborem un vi elaborat amb garnatxa, aproximadament el 60%, garnatxa negra, i amb Cabernet Sauvignon, aproximadament el 40%. L'una ens dona doncs, tota la capacitat aromàtica i la jovialitat, i l'altra ens dona una estructura molt xula. A més nosaltres la treballem molt bé i és la nostra vinya més vella en varietats negres, amb una certa quantitat, i ens dona aquesta estructura perquè no haguem de fer un vi que tinguem pressa en consumir-lo, sinó que evoluciona molt bé amb el temps. Bé, anem en el tast. Veieu que té un color d'una capa mitja, però molt intens, molt viu, violeta. A nivell aromàtic notem sobretot un aroma d'una fruita vermella madura, compotada, marmelada, de maduixes, i en el tast ho notaríem, és molt honest, notaríem aquests mateixos aromes, i també hi notaríem doncs, aromes de romaní, de farigola, de bosc mediterrani i també especiats. Aquest és un vi molt fàcil, molt alegre, que té una entrada molt maca en boca i sobretot un postgust molt llarg, que ens ajuda molt a maridar. Justament el maridatge que nosaltres proposem per aquest vi doncs és tot el que és gastronomia mediterrània, per què no, si estem tan a prop del mar, no? En aquest cas, tot el que són torrades o tapes, o coques de recapte, o pizzas, o pasta, o arrossos, tot aquest producte creiem que li va molt bé, també carns a la planxa, és realment un vi molt, molt versàtil. I el que volem és que sobretot el tasteu amb calma, amb tranquil·litat, com si anéssiu a passar un dia de primavera davant del mar, aquests dies amb una mica més de calma i sense cap mena de presses, perquè és com realment aquest vi té ganes d'expressar-se i mostrar-se a poc. Bé, esperem que tingueu ganes de provar-lo i us animeu, i si teniu qualsevol dubte ja ens ho feu saber. Mentrestant, us deixem amb aquesta salutació. Salut!